Aquest passat cap de setmana ha començat la temporada de platges que quedant vetlla per la seguretat dels banyistes, tant a l'aigua com a la sorra. La Creu Roja i la Policia Municipal són els principals responsables del dispositiu humà i tècnic que durarà 2 mesos i que avui ha conegut de primera mà l'alcalde de la ciutat, Joaquim Balsera. Tot està preparat, doncs, per rebre els gabanencs i gabanenques i també els visitants, fins i tot els xiringuitos on poden fer passar el temps i la calor. Malgrat que moltes persones ja s'han apropat a la platja per prendre el sol, passejar, fer esport o fins i tot banyar-se, la temporada de platges ha començat oficialment aquest 12 de juny. El dispositiu que ha de garantir la seguretat dels banyistes ja està en marxa, engegat per la Creu Roja i l'Ajuntament de Gavà. Així, a partir d'ara hi haurà al nostre litoral 12 socorristes diaris des de les 10 del matí a les 7 de la tarda. També hi ha 3 llocs de socors situats als carrers de Premià, Palamós i Vandellós, una embarcació que anirà fent dinàmiques per la costa i una ambulància de suport. La tasca principal que es fa sempre a la platja és, sobretot, la de prevenció. Tenim que donar molta informació als usuaris de les platges perquè així puguem evitar possibles riscos que hi ha a les platges. El que ens trobem normalment és quan hi ha una plaga de meduses, talls d'algun tipus que hi hagi a la platja. Creiem que les persones que seleccionem són les persones que estan millor formades i que esperem que realment no hi passi alguna cosa que tinguin que lamentar. En els llocs de socors dels carrers de Premià i Vandellós es disposa d'una cadira amfíbia pel bany de persones discapacitades. D'altra banda, a la platja de Gavà està balisada la zona de bany a 200 metres de la costa i hi ha un canal d'entrada i de sortida d'embarcacions. L'alcalde ha conegut tot aquest dispositiu i també els xiringuitos, que també donaran servei als usuaris de la platja. Aquest any també incorporem una oficina de qualitat turística, incorporem serveis diferents a la platja, incorporem nous serveis també per la policia municipal, de manera que el que intentem és que funcioni molt millor tots els serveis de platja i que la ciutat, la ciutadania de Gavà, fonamentalment, pugui gaudir de la seva platja, també pugui venir amb l'Avinguda del Mar renovada. La qualitat de l'aigua està garantida per l'agència. De finals de maig té instal·lats punts de control a la zona de la Murtra, al carrer de Blanes i a l'Avinguda del Mar. La Mancomunitat de Municipis de l'Àrea Metropolitana de Barcelona s'encarrega d'analitzar la sorra cada 15 dies a l'alçada dels carrers de Premià, Roses i Sitges. Per la seva part, la policia municipal disposa enguany de quads per vigilar de més a prop possibles furts o altres incidències relacionades també amb la seguretat.